El passat diumenge 25 de novembre era el Dia Internacional en contra de la violència masclista. Per això, un grup de feministes van fer una acció al col·legi on votava l'Artur Mas, posant-se un adhesiu on deia 25N també és el dia en contra de la violència de gènere. Aquestes noies van ser expulsades amb empentes i crits al col·legi i tot això va estar silenciat per la premsa. Endavant el vídeo. El 25N Dia Internacional contra la Violència de Gènere, la Junta Electoral va prohibir la manifestació que diversos col·lectius feministes havien convocat, coincidint amb la jornada d'eleccions al Parlament. Tot i així, unes 500 persones, segons dades de les manifestants, van assistir dilluns a la tarda a la manifestació de Barcelona sota el lema «Cap silenci davant la violència masclista, dones lliures en països lliures». La marxa havia estat desconvocada a última hora per les pròpies organitzacions feministes davant la negació al recurs presentat contra la decisió de la Junta Electoral. Així, es va fer una crida a assistir a la protesta de forma individual i autoconvocada. A part de la manifestació, al matí, 5 noies que votaven al mateix col·legi electoral que l'Artur Mas van protestar davant la censura amb la intenció de visibilitzar la violència patriarcal contra les dones. Aquestes, però, van ser identificades i tractades agressivament per agents de la policia catalana. El grup de dones portaven la boca tapada amb esparadrap i adhesius on es llegia 25N també és el dia contra les violències de gènere.